faig una pregunta a la d'Esquerra Republicana. Sou anticapitalistes vosaltres? Hi ha de tot. És a dir, la nostra... Jo ja ho sé que sou dels de la CUP perquè us vaig votar. Esquerra Republicana... Abans de ser del Comú us vaig votar. Esquerra Republicana no és anticapitalista. No ho és, no ho som. Doncs pues ho hauríeu de ser, perquè... No, a sobre! Mira, ara ens diu com hem de ser Esquerra Republicana. Perquè ara aquest món no té solució si no se'n va tot aquesta... Aquest amor als diners, aquest amor als diners que té el capitalisme, això és, no es pot arreglar. Vull dir, si fem una nova Constitució i hi ha gent capitalista, malament. Ja està, doncs precisament estem fent un país nou, diferent, i com mai no havíem somiat molta gent, perquè hi ha capitalistes i anticapitalistes. Perquè hi ha gent molt diferent i molt diversa. De moment, Calli vostè, un moment. Que votarem en un referèndum independentment del model econòmic, social, de país que volem. I després, entre tots, ja farem un país a la mida del que consensuem entre tots. Però canviar l'ideari d'Esquerra Republicana és molt fàcil. Entre vostè i Esquerra, amb milers i milers i milers de militants. Fem un congrés d'assemblea, que això en sabem molt. I es canvia. Mire, això va passar l'any 89. Esquerra Republicana no era independentista. Van entrar una pila de gent, es va fer el Congrés de Lleida, van entrar gent que va decidir que el país, que el partit havia de ser independentista. I a l'any 91 ho va ser. Estatuts canviats, ja està. Per tant, benvinguda Esquerra Republicana, vostè, i tota una bona colla de comuns per tornar-nos anticapitalistes si tenen la majoria. Després quedem a fora i li explico jo el perquè hauria de venir amb nosaltres, també. Sortirem amb uns quants militants més, no està malament, això. Llavors potser jo m'ho repenso de ser Esquerra Republicana, però vaja. La sessió d'inscripcions és a la sortida a mà dreta. No hi ha ningú més que vulgui participar, preguntar... No, esteu convençuts tots ja, no? Dubtes... Diuen que la república és femenina, eh? La república, la llibertat, la independència, la sobirania, ens ha fallat el referèndum. Però tot lo de més, per lo que serveix el referèndum, és femení. Però urna, la llibertat, la sobirania, però el referèndum. Urna, urna, gènere i sexe. El referèndum. Ja no vull complicar la vida. És que aquests de la CUP acostumen a fer una barreja. I vostè no torni a dir quan era més jove. Perquè vostè, dels aquí presents, és la que té més joventut acumulada. Toma, ja. No, sí, avui aquí farem una comèdia de tresillo, farem aquí. No, sabem que cada vegada que anem amb la senyora Gabriela Serra, n'hi ha uns quants que quedem una miqueta avall. Però, bueno, un aplaudiment aquí per la senyora Gabriela. Però què dius, això? Perquè tu sempre tens una paraula última. Ah, digue'l tu. No, la tens tu.